Bona vesprada a totes i a tots. Comencem la sessió d'avui, dijous 4 de juny, corresponent a la convocatòria ordinària del ple de maig, quan són les 7:30 de la vesprada, 7:31 per a ser exactes. Comencem, com sempre, abans d'entrar en l'ordre del dia, en la condemna absoluta d'aquesta corporació municipal dels assassinats masclistes des de l'últim ple, nomenant les víctimes en el seu record. En maig va estar assassinada Gemma, el 6 de maig, a Tenerife, assassinada per la seva parella. Karen, el 9 de maig, a Madrid, assassinada per la seva parella. Marisol, en Dolores, Alacant, assassinada pel seu marit el 16 de maig. Saïda, en Navarra, el 18 de maig, assassinada pel seu marit. I el 19 de maig, Kim Erika Figueres, en Girona, assassinada per la seva parella. I lamentem en estos dies de juny, que hauran vist el crespo negre que ficarem ahir en les xarxes de l'Ajuntament, el 2 de juny, assassinada a Callosa d'en Segura, Alacant, Patricia, per la seva parella. Com sempre, les nomenem en record i com a mostra de la condemna ferma d'aquest Ajuntament contra la violència de gènere. En aquest sentit, també m'agradaria expressar la condemna ferma de l'Ajuntament de Corbera a la violència innecessària patida per la mestra jubilada aquesta setmana. Com a societat madura i democràtica, pense que no ens mereixem viure en por ni presenciar aquestes agressions com la que ha patit la mestra i ha pegat la volta al món. Pense també que les forces i cossos de seguretat de l'Estat i de les administracions no es mereixen aquesta imatge, ja que són un cos que té que viure abraçat a la societat i protegir-la. Dit això, també m'agradaria comentar-los dues coses més en clau local. El diumenge, amb tota la il·lusió que s'havia treballat per el dia que era, de treballar el jardí, de preparar el poble, per un dia important per a les famílies, la plaça a les 7 del matí va amanèixer feta un drap. Havíem previst que treballaren 2 persones netejant per llevar-li un poquet la cara, perquè sempre la joventut a vegades no fa el que correspon. Però no eren papers i llaunes, eren les plantes per terra i va ser un desacat. Estaven més d'una hora per tornar la plaça al puesto. Aleshores jo voldria fer una crida a la gent del poble perquè és una consciència que una cosa que poses a la setmana ja estan qüestionant-la. Al final estem en tràmit de ficar càmeres en punts estratègics i tot, però no podem viure gravats i rodejats. Apel·lem al civisme i a la responsabilitat de jóvens i pensem que aquestes coses estan fetes a vegades per no tan jóvens i amb molt mala intenció. Perquè no haver tingut a 2 persones treballant el diumenge a la matinà per condicionar un poquet la volta del recorregut de les comunions de l'escola Pacassí i tota la feina que s'ha fet durant una setmana se'n va al traste. I això jo crec que és de totes i tots, així que un poquet de responsabilitat al poble. I també per les incidències que estem patint en el tema del FEM, sobretot del reciclatge, m'agradaria dir-los que està solucionat després de més de 15 dies que hem patit una averia en els camions i que el cartó 16 dies no s'ha replegat. Avui ha begut el camió al poble. Mos hem queixat perquè no ens han donat marge d'organitzar-nos. Primer ens diuen que anaven més lentos, però a mi m'asseguraren, per exemple, que divendres o dissabte passarien pel poble. Si van a passar ells, no ho arreplegues tu. Ni passaren divendres ni passaren dissabte. El dilluns me vaig queixar que passaren dimarts. Encara han passat avui, després de 16 dies sense arreplegar-lo. S'ha trencat un camió, ves per la veritat per davant, sí, l'empresa no seria. Demà, divendres, a les 2:15, hem quedat els 8 pobles que ens anem a reunir en Polinyà, en l'Ajuntament de Polinyà, perquè això és una cosa que estem patint els 8 municipis i que estem pagant el nostre servei i no estan complint. Independentment de les queixes puntuals que tenim, que ara estem més fallant en esta partida del terme o en les coves l'altre dia, que jo, a l'estar pendent del cartó, vaig anar i vaig dir, és que fa 3 dies que no has passat per el contenidor de les coves i no tenim per què aguantar això. Tot això s'està fent en un informe per reclamar-li la part que corresponga i que demà, conforme quedem els 8 ajuntaments, ja informarem, perquè el que volem és que aquesta empresa assumisca aquestes conseqüències que hem tingut i que si hi ha un problema, que vaig amb informació per davant. I nosaltres tenim capacitat per a organitzar-nos i que no patim en el poble el que estem patint en aquestes últimes 2 setmanes.
Aleshores, avui s'ha replegat el cartó i demà m'asseguren que s'ha replegat el plàstic. No obstant, la reunió i les queixes van per el seu camí. Dit això, perquè pensa que és d'informació de tots i per si vos pregunten, ara ja ens entrem en el ple que ens ocupa i anem amb els assumptes de la convocatòria, com sempre començant per la part resolutiva, i el primer punt és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior. Té la paraula el regidor Juan Climent. A favor. Té la paraula la regidora Lídia Cebolla en nom del Partit Popular. A favor. Doncs passem a la votació i si no hi ha abstencions, si no hi ha vots en contra, perquè no estaves en el ple anterior, doncs que costen acta i entenc que s'aprova a favor per la resta de membres de la corporació. Haurà observat, volia dir al principi també, comptem amb el company Vicent, que té les funcions delegades per l'absència de la secretària, que està uns dies per malaltia absent, i des d'ací li enviem una pronta recuperació i portem el ple endavant amb tots els tràmits corresponents. Per això, per si tornava aquesta setmana o en breu tornarà, s'havia retrasat una setmana el ple que ho havíem comentat entre nosaltres, però perquè el poble sàpiga que no està sola perquè està mala i que per això s'havia retrasat una setmana. En breu esperem que se recupere pront i que s'incorpore a les seues tasques. Passem ara al punt segon, que és un tràmit d'autoritzar l'ampliació del termini concedit a Lambert Castelló Climent per a presentar llicència de minimització d'impacte territorial de la vivenda situada a la parcel·la 75, polígon 12, en l'expedient 1037/2025. Com saben, és una minimització que, com el ple és la que concedeix la seva autorització, també és la competent per a donar-li la pròrroga o l'ampliació del termini en aquest cas. Aleshores, és el que portem en aquest punt, que li se dona el termini segons la legislació aplicable. Té la paraula el regidor Juan Climent. A favor, tot el que sigui en ajudar a la gent del poble. A favor. Gràcies, Juan. Té la paraula Lídia en nom del Partit Popular. A favor, som un filtro. Doncs passaríem a la votació. Si no n'hi ha abstencions ni vots en contra. Abstenció del regidor d'Urbanisme Jordi. L'abstenció, i entenc que vots a favor de la resta de la corporació. Anem al punt tercer, que és formular requeriment previ d'anul·lació o revocació contra la resolució del director general d'Urbanisme, Paisatge i Avaluació Ambiental del 10 d'abril de 2026 que declara la caducitat del document d'abast de l'estudi ambiental i territorial estratègic del catàleg de proteccions de Corbera, expedient 739/2019. En aquest punt li dono la paraula al regidor d'Urbanisme perquè expliqui en detalls el tràmit que portem en el punt tercer. Bona vesprada. Com sabreu, se va fer un document primer ja fa anys que va ser el catàleg de béns de protecció local. A cada document d'urbanisme li correspon un document d'abast estratègic en el que se diu a què fas una cosa, no? I també aquest document diu què vull fer i per què. I això es diu document d'abast. I aquests documents se van aprovar i se van tramitar. En posterioritat, sabeu que se va obtindre una subvenció per a redactar el Pla General d'Urbanisme de Corbera. Aquest Pla d'Urbanisme de Corbera no tenia el catàleg perquè ja s'havia iniciat el seu tràmit. Per tant, d'origen, el Pla General se va fer el mateix. Se va aprovar i se va fer el document d'abast. Posteriorment, ens van notificar que el catàleg, en compte de fer la tramitació simplificada, hi havia que fer la tramitació extensa, llarga. I per tant van dir, per fer una cosa llarguíssima i una altra cosa llarguíssima, quan al fi i al cap el Pla General té que recollir-lo, val la pena dir que l'introduïm directament en el Pla General i que formem part d'ell i ja està. D'acord? Molt bé. I així n'està fet. Així s'ha aprovat i ho sabeu. Una volta passat aquest fenomen, què passa? Que el primer document, que era el catàleg, la conselleria diu això no ha caducat perquè s'ha passat el temps i estem dient així. No, està introduït en el Pla General i això és el que se porta. Una aclaratòria perquè ells han dit, per el pla del catàleg, el caduquem. I dic, no, que tenim dins del Pla General i estem tramitant-lo conjuntament en el Pla General. I això està. Té la paraula el regidor Juan Climent. A favor. Té la paraula la regidora Lídia en nom del Partit Popular.
A favor, i tal com vaig comentar en la comissió, que ja són molts anys a esperar este pla que ja serà definitiu, quan antes es faci millor. Gràcies. Doncs passaríem a la votació. Si no n'hi ha abstencions ni vots en contra, vots a favor, s'aprova per la unanimitat dels presents. Passem ara al punt quart, que és una moció presentada pel grup Compromís de Corbera en suport de la vaga docent per l'educació pública. En aquest punt li donem la paraula al regidor d'Educació, Víctor Pastor. Gràcies. El professorat de totes les etapes educatives no universitàries del País Valencià manté en aquests moments una vaga indefinida davant la falta de resposta efectiva per part de la Conselleria d'Educació a unes reivindicacions que són absolutament legítimes i que afecten directament la qualitat de l'educació pública valenciana. I ja van 25 dies de vaga. Lluny de tractar-se d'un conflicte exclusivament laboral, el que està damunt la taula és el futur de l'escola pública valenciana i les condicions en què aprenen centenars de milers de xiquetes, xiquets i adolescents. El professorat denuncia des de fa anys unes ràtios excessives, les més elevades de tot l'estat espanyol, que dificulten greument l'atenció individualitzada de l'alumnat i fan pràcticament impossible desenvolupar una educació inclusiva i de qualitat. A aquesta situació se suma la insuficiència de recursos personals i materials per atendre adequadament la diversitat present a les aules, alumnat amb necessitats educatives especials, nouvinguts, amb trastorns d'aprenentatge, amb altes capacitats o en situació de vulnerabilitat social. Els centres educatius suporten cada vegada més responsabilitats, mentre les plantilles continuen sent insuficients després d'anys de retallades i d'infrafinançament. També són objecte de denúncia l'estat deficient de moltes infraestructures educatives, la falta de climatització adequada en un context d'emergència climàtica, l'excés de burocràcia que recau sobre el personal docent i la manca de mesures reals de protecció i promoció del valencià com la llengua pròpia i vehicular del sistema educatiu. A més, el professorat valencià és actualment un dels pitjors remunerats de l'Estat, amb una part autonòmica dels complements salarials congelada des de l'any 2007, situació que provoca fins i tot que el personal docent cobre menys que altres treballadors i treballadores del mateix grup funcionarial dins de la pròpia administració valenciana. Davant d'aquesta situació i en resposta al Consell presidit per Juan Fran Pérez Llorca ha estat marcada per la falta de voluntat negociadora, la desqualificació implícita de les mobilitzacions i la incapacitat manifestada de la consellera Carmen Ortí i el secretari autonòmic Daniel McEvoy per arribar a acords reals amb la representació sindical del professorat. Mentrestant, milers de docents han eixit als carrers de les ciutats valencianes en unes mobilitzacions històriques que compten també amb el suport de moltes famílies i estudiants. L'educació pública és una ferramenta fonamental per construir una societat més justa, cohesionada i amb oportunitats per a totes i tots. Sense unes condicions dignes per al professorat i sense una aposta decidida per l'educació pública, no és possible garantir el futur que mereixen la nostra infància i adolescència. I sí, de vegades sembla que la consellera confon negociar amb esperar a que la gent descansi. Però l'educació no funciona per art de màgia ni amb PowerPoints optimistes. Per tot això, des de Compromís per Corbera proposem al ple de l'Ajuntament que s'adoptin els següents acords. Mostrar el suport de l'Ajuntament de Corbera al professorat, a l'alumnat i al conjunt de la comunitat educativa valenciana en les seves reivindicacions per una educació pública, digna, inclusiva, de qualitat i en valencià. Instar la Generalitat Valenciana i la Conselleria d'Educació a arribar a acords que permeten reduir les ràtios d'alumnat per aula, incrementar les plantilles docents i el personal especialitzat d'atenció a la diversitat, revertir les retallades educatives acumulades durant els darrers anys, garantir unes infraestructures educatives adequades i la climatització dels centres, reduir la burocràcia que recau sobre el professorat, protegir i fomentar el valencià com a llengua pròpia i vehicular del sistema educatiu valencià, actualitzar les retribucions del personal docent per equiparar-les amb la resta dels territoris i el conjunt del funcionariat valencià del mateix grup.
Exigir a la consellera d'Educació, Carmen Ortiz, al secretari autonòmic, Daniel Maqueboy, i al president de la Generalitat, Juan Francisco Pérez Llorca, que abandonen la confrontació i la propaganda i assumisquen la seva responsabilitat política davant d'un conflicte educatiu de primer ordre que afecta centenars de milers de famílies des de l'11 de maig. Traslladar els presents acords a la presidència de la Generalitat Valenciana, a la Conselleria d'Educació, als grups parlamentaris de les Corts Valencianes, a les organitzacions sindicals convocats de la vaga i als consells escolars municipals. Moltes gràcies. Gràcies, Víctor. Té la paraula en este punt el regidor Juan Climent. Jo en un principi voldria adherir-me a aquesta manifestació, ¿vale? Entrar-la en conjunt i comptar en que jo també ho apoyo, ¿vale? Moltes gràcies, Juan, que consta en acta que se suma el regidor Juan Climent a la moció. Té la paraula ara Lídia Cebolla en nom del Partit Popular. Des del Partit Popular volem començar deixant clara una qüestió que sembla que Compromís ha decidit ignorar de forma deliberada. Les reivindicacions laborals dels professors són legítimes. Els professors tenen dret a reclamar millors salaris, millors condicions laborals, menys burocràcia o menys recursos i tenen també dret a la vaga. Però una cosa és defensar el dret dels docents a reivindicar les seues condicions laborals i una altra molt distinta és utilitzar aquestes reivindicacions com una forma de confrontació política contra un govern que no agrada Compromís. I això és exactament el que fa aquesta moció. Si un llegeix aquest text amb deteniment, comprova que no estem davant d'una moció en defensa de l'educació pública. Estem davant d'un pamflet polític redactat per una oposició al govern del Consell des de l'Ajuntament de Corbera. Perquè aquesta moció no busca afavorir la negociació, no busca acostar posicions, no busca ajudar a resoldre el conflicte. El que fa és assumir íntegrament el relat d'una de les parts, perquè no tots els sindicats estan demanant el que vostès han escrit així. Volem repartir culpables, assenyalar noms i convertir una negociació sindical en una batalla partidista i fer-ho com si no tingueren res a veure. Resulta especialment sorprenent escoltar ara determinats discursos que durant 8 anys de govern del PSPB i Compromís, moltes d'aquestes mateixes reivindicacions van ser ignorades durant 5 vegades. Durant 8 anys es van rebutjar millores salarials reclamades pels sindicats. Durant 8 anys no van veure Compromís promovent mocions com aquestes en tots els ajuntaments valencians. Durant 8 anys no van eixir cap emergència educativa. Ara tot és urgent. La diferència no és la situació de l'educació, és exactament la mateixa. És més, ara podem disfrutar d'aules de 0 a 3 anys que abans no tenien. La diferència és qui governa, i això és el que resta credibilitat a aquesta moció. Perquè quan les reivindicacions sindicals només mereixen suport, quan serveixen per atacar un govern del Partit Popular, el que hi ha darrere no és una preocupació sincera per l'educació. El que hi ha darrere és un oportunisme polític. I encara hi ha una qüestió encara més preocupant. Nosaltres respectem el dret a vaga, però no compartim que es normalitzen les coaccions, els assenyalaments o les pressions que hem vist durant les últimes setmanes. No compartim que es pretenga convertir les substitucions en espais de confrontació polítics. I molt menys compartim que es juzgue amb la tranquil·litat de milers d'alumnes que estaven fins fa uns dies preparant-se per a la pau. Els estudiants no són una moneda de canvi. Els alumnes no són rehens de cap conflicte laboral. L'educació pública és un dret i cap sindicat o partit polític es la pot llevar, ni als xiquets ni als pares d'ells. I qualsevol estratègia que utilitzi la incertesa dels joves i de les seues famílies com a instrument de pressió travessa una línia que mai s'hauria de crear. A més, mentre Compromís presenta aquesta moció, la realitat és que la negociació està ahí i fins i tot organitzacions sindicals com és el CESIF han decidit desconvocar les mobilitzacions després dels avanços produïts en la negociació. Això demostra que hi ha un marge per al diàleg, per als acords i per a la responsabilitat. Justament el contrari dels que vostès plantegen en aquesta moció.
L'Ajuntament de Corbera no pot seguir sent un instrument al servei de les estratègies partidistes. No estem així per actuar com una sucursal de la posició a les Corts Valencianes. Estem així per a representar a tots els veïns de Corbera, pensen com pensen. Per tot això anem a votar en contra. No perquè estiguem en contra dels docents, no perquè estiguem en contra de millorar l'educació pública valenciana. Votem en contra perquè estem en contra de la manipulació política d'un conflicte laboral legítim i perquè creiem que l'educació mereix solucions, no propaganda. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Cebolla. Tancarà el torn d'intervencions el regidor d'Educació. Ahora, no sé per on començar. Jo, ja sabeu, estic així per ajudar a l'Ajuntament, però soc atès complet, torno a repetir, professor de la Generalitat Valenciana i parle sabent el que dic. En este cas, soc professor, per a qui no ho sàpiga, de l'Institut 25 d'Abril d'Alfafar, que encara tenim clavís per tot l'Espai del centre. Però bueno, abans de presentar la moció, per no entrar en el politiqueo, he parlat amb diversos docents del municipi per veure què pensaven i tots m'han traslladat el mateix. Esta matí a València el mateix. L'altre dia també ens trobem en València. Si estic així, evidentment soc representant de l'Ajuntament de València i també soc representant dels docents d'aquest municipi que es mereixen dignitat. Bé, anem a començar. Alumnes monedes de canvi. És que també són la circumstància que soc, en aquest cas, professor de son de batxillerat i he estat fins que he pogut, en serveis mínims, ajudant-nos tot el que he pogut. En aquest cas, vull tenir l'examen de València de la Pau. És completament fals que en els 8 anys del Botànic no hi hagués reivindicacions, podem veure l'hemeroteca, inclús les actes d'aquest Ajuntament, i compromís, en aquest cas, també va alçar la veu, i jo també com a docent, de coses que no me pareixien bé, i n'hi ha que dir-ho, a mi no m'ha pareixit bé el tema de l'eliminació de les línies de valencià, per dir-ho d'alguna manera, o d'altres qüestions, o els àmbits educatius de primer d'ESO, me pareix que era una bona idea, però no van estar ben plantejats, i no me caben els anys per dir-ho. És bo i és legítim i és democràtic dir-ho. Se van fer 4 vagues convocades per la plataforma d'ensenyament per la defensa de l'educació pública, per a informació. Després, jo no vaig entrar en el relat. Qualsevol que puga buscar informació pot observar com esta Generalitat Valenciana, com este president, que per cert no vota a ningú, es deixa portar per una consellera que al seu torn es deixa portar per un secretari autonòmic, que el que fan és una estratègia de dilació d'aquesta vaga educativa. Podeu veure els documents que s'han presentat i no canvia quasi res, no hi ha cap voluntat de negociar. Demà n'hi ha una altra mesa convocada i veurem què passa. Els docents estem farts de precisament estar deixats de la mà de Déu. El sistema educatiu públic no és ni de dretes ni d'esquerres, és de tots. És públic, ja ho diu el nom, i el que hauria de ser normal és cobrir primer els serveis públics. I a partir d'ahí ja se faran altres qüestions. N'hi ha dades que ho demostren. La concertada té el doble de finançament, ja van per 800 milions, ho he llegit aquest matí, per cert 60 milions més per a subvencionar el tema. El cas és que pense que sí que hi ha diners, el tema és que s'estan canalitzant altres qüestions i privatitzacions. I, bueno, qui ho veig pot veure després i pensar, és que, clar, com és d'este partit, ara estarà dient això, no passa res. Dades, quan vos convide, quan arribi setembre, veuré les dades dels vostres fills i filles, quants alumnes n'hi haurà per aula. Això és inversió, i això és falta d'inversió. I la voluntat del govern és el braç polític de la privatització cap al sistema públic. Jo pense, pot ser legítim, evidentment, que tingueu la vostra postura com a partit, però crec que les dades són molt demostrables i n'hi ha coses que no es poden rebatre, són així. En fi, gràcies.
Té la paraula la portaveu del Partit Popular en segon torn. Estic molt d'acord en moltes coses que ha dit vostè, senyor Pastor. Estem així per defensar una educació pública. Així nosaltres no entrem ni en la pública, ni en la concertada, ni en la privada. Nosaltres en aquests temes no estem. Vostè ha dit que té la seva activitat al 100% en ser mestre. Nosaltres també la tenim com a pares. Vostès tenen raó, jo no li llevo la raó a lo que vostès reclamen, les vagues que vostès vulguin fer, però les formes no són les adequades, perquè el que han fet és desgastar-nos als pares. Jo, com a mare, ha patit la meva filla, i estic patant l'altra filla meva, que va al col·le de Corbera, créeme, però puc parlar? Sí. Jo he sentit a vostè, però vostè es pensa que jo no dic les meves coses igual quan les estic dient a vostè, no les traslladé a tots els puestos on jo arribé, pareix mentida que no me conega, perquè l'altre dia en la comissió ho vaig dir i crec que li va quedar clar a la seva alcaldessa on jo havia transmitit totes les meves queixes, perquè va ser la primera que vaig dir que per favor que s'arribara a un acord, perquè els únics que estan perdent aquí són els alumnes i són uns xiquets que s'estan jugant en ells, són uns menors que així no deuen res a ningú, i no es pot jugar en ells. Una cosa és fer una vaga un dia a la setmana, 2 dies a la setmana ho puc entendre, però 25 dies seguits no. I jugar en una moneda de canvi d'uns xiquets de segon de la BAU que porten 15 anys jugant-se en estudiar per al seu futur, tampoc. I clar que sé que avui ha sigut l'examen de València, ja ho sé. Jo estic patint tot com a mare. I nosaltres, esta moció, la nostra resposta a vostè no l'estem contestant, la prepara nosaltres, no me la prepara ningú. El Partit Popular no mos l'ha preparat, però nosaltres així estem representant el Partit Popular i hem contestat a vostè en contra com a pares, que no estem d'acord ni en la redacció d'esta moció ni en les formes en les que s'està fent esta vaga. Però per això no vol dir que no tinguem raó. Tot això, ja està. Gràcies, Lídia. També he demanat un segon torn d'intervencions al regidor Juan Climent. Bueno, jo el que estic mirant és que esteu dos ahí peleant, però jo he sentit, i a més estic segur, que a cada mestre li costa cada dia que no treballa 150 euros, més que cobra, ¿vale? Entonces això no és política. Això no és política. Si fos política seria si feren vaga i cobraren. Això seria política. Però estan pagant-se-la a ells de la butxaca 150 tacos cada dia. Estan perdent diners de la butxaca no per ells i prou, sinó per l'alumnat. N'hi ha que pensar en això, que estan treballant no per ells i prou, sinó per l'alumnat també. A part d'això, esta matí, venint jo en el tren de València, hi havia un grup molt gran, que anaven tots en camisetes verdes, que venien de la vaga. I he estat parlant amb ells i han estat confirmant-me coses que me se fican estar de punta. O sigui, no té raó vostè. Diga lo que vulgui, però no té raó. Queden clares les postures de cada partit. Anem a tancar ja el debat d'este punt. Una cosa, a mi me fa molta gràcia quan se diu que les vagues són polítiques. Pues clar que són polítiques i llegir determinades dades que no són de veres també són polítiques. Això també és política. I el fet que estiguem així és política i tot és política. I el que no vaig a consentir, i jo crec que parlo en nom de tots els docents d'aquest municipi, que ens diguen que estem tratant els xiquets com a moneda de canvi. Quan la nostra professió precisament es basa en l'aprenentatge dels nostres xiquets i xiquetes. Evidentment que una vaga causa, sí, conseqüències, per desgràcia sí, però és que la principal responsable és la senyora Carmen Ortí, que no s'assenta a negociar de veritat amb els sindicats, que per això està, amb els sindicats de classe. Moltes gràcies, Víctor, i moltes gràcies a tots. Passem ja a la votació d'esta moció. Abstencions, vots en contra, 3 vots del Partit Popular, vots a favor,
6 vots de Compromís i 1 del regidor Juan Climent amb els que s'aprova. Passem ara a l'activitat de control, que és el punt 5è del ple, que és donar compte de les resolucions d'alcaldia dictades des de l'última sessió ordinària. Té la paraula Juan. No en tinc cap. Gràcies. Té la paraula Lídia en el punt de resolucions. Nosaltres anem a demanar-les perquè volem de diversos expedients. D'acord, ja ho tramiten i se'ls respondrà. Avancem i passem al punt de pregs i preguntes. No sé si vos han preguntat algú, perquè a mi m'han arribat 2 avisos esta setmana. El tema de les banderoles, ¿vale? Sabeu que això és un servei que tenim contractat tots els anys, tant en edificis públics com el clavegueram. Se'n va fer una en el primer trimestre com corresponia, i ara la segona, de ratització del clavegueram estava prevista per a juliol. Està parlat en l'empresa que si esclatava la calor i tenien brots que parlaren. Ja hem parlat i el 10 de juny comença la segona ratització. Perquè ara, quan més calor fa, és normal i s'ha avançat 15 dies respecte del que es tenia previst. Si els arriba algun avís, ja ho saben també. I ara sí, Juan, algun prec, alguna pregunta? Sí. Conforme ha comentat vostè al principi del ple, el diumenge van fer un atac de vandalisme, i és una cosa que pareix mentira que en un poble xicotet que estiguen passant totes les coses que estan passant. Ja ho hem parlat diverses vegades de ficar càmeres. No cal que ho parlem més. Estan tramitant, se fan. És que estem esperant els permisos de delegació de govern, tenim diferents subvencions. I el que la faig que la paga, però que la pague ben pagada. Però al final estan tramitades les càmeres per a les rodones del municipi, per als diferents parcs, però no podem omplir el poble. També apel·lem a la responsabilitat de la gent. Així la porta l'Ajuntament tenia raó, no? Va n'hi haure una en el seu dia i la llevaren. En aquell moment la legislació no estava igual que ara. Ara de moment estem esperant els permisos de les càmeres que hem ampliat per completar el polígon industrial, les entrades del poble que ens va recomanar la Guàrdia Civil i els diferents parcs que tenim, tant de les piscines com el nou de l'escola que de moment està tancat precisament perquè estem esperant les càmeres i després ja estudiaríem més accions, i el de la tirolina. Eixes estem esperant. Sí, la plaça precisament és un punt on solen fer prou. Entonces, seria interessant la càmera aquella replegada tota la plaça. Sí. Els contenedors. Sí, era per els contenedors en el seu dia. Igual que la fiquen encara a la plaça, perquè en una ocasió, per eleccions, se van fer vandalisme i van veure qui era, o sigui que no era el contenedor, estava encara allà. Sí, s'ha d'estudiar per no gravar les cases i tot això. Sí, N'hi hauria que estudiar-ho a veure de quina manera aconseguim que el que fiquem no ens ho trenquen els l'endemà. Perquè és que això ja és... També Xina este punt a l'estudi de les noves càmeres. Ni n'hi ha seguisme ni n'hi ha res. Bueno, el que no n'hi ha és educació, perquè si des de casa s'educaren conforme toca, la meitat de coses no passaria. Gràcies, Juan. No tinc res més. D'acord, té la paraula ara el Partit Popular, Lídia. Lo de les càmeres té que ser possible perquè ja n'hi ha molts pobles que està ple de càmeres degut al vandalisme de les persones que denuncien. Sí, estem tramitant-les en diferents subvencions i línies, vull dir, però que no és dir, vaig a ficar una càmera. En Corbera ja n'hi ha, tenim tot el poliesportiu, el parc, part del polígono, tot això ja està en tràmit. Ara el que s'ha ampliat és en la línia del polígono s'ha completat, ja estaven renovant-se alguns permisos de lo que ja tenien més lo completat. Hem demanat també permisos per a les rodones centrals del municipi, atenent quan te reuneixes a la Guàrdia Civil i dius per a determinar les entrades i tal, el tema del vandalisme puixant en el parc de les piscines i aquesta zona de les piscines i el parc de baix. També tenim un parell de punts detectats perquè anem per subvencions d'ANA a millorar un poc l'entorn allà per Sant Miquel, que hem traslladat els contenedors, que també era
una gorrina sempre, que ho han parlat en moltes ocasions, els han traslladat per dos motius, perquè si estan considerats en un encreuament de camí que pot ser que tinga més visibilitat i perquè en aquest rinconet que és municipal, en aquesta parcel·la, hi va una actuació de joventut, un poquet en aquest raconet que damunt portarà una càmera i ens servirà per a les dues coses, per aquesta part d'entrada Corbera, per aquest punt que remodelaràs, que a vegades dius a veure què dura, doncs si hi ha una càmera esperem que dure, i per els contenedors. Per això s'està treballant en grups estratègics. I després, allà darrere dels tinells de l'autopista, que també hi ha una zona de contenedors i passeja molta gent, i hi ha un banquet, un pau rudimentari, allà també va una zona d'esbarjo d'oci infantil, que s'acondicionarà com toca i també s'hi ficarà una càmera, que també servirà per aquesta zona que també és, un voral del poble, que també poden eixir per allà. Si tens l'estació del polígon, que és el túnel de la moto, i després a aquell costat tens dos eixos. És el que s'està fent, estudis estratègics de zones que una càmera te permetrà controlar diverses coses, mobiliari, passos per necessitats de la Guàrdia Civil i temes de contenidors i abocaments que moltes vegades, si tingueres més datos, podries ficar més denúncies de les que se fiquen, que algunes se fiquen. Però sí, la veritat s'hauria d'haver-ne, perquè actes vandals així, per 2 per 3 n'hi ha en total. Si les cases, si passa alguna les cases i les gravacions no serveixen, però pel poble sí que podrien servir per el que fan. Nosaltres l'estiu passat vaig a traslladar una queixa. Els veïns, les finques que viuen proper de la piscina, els que donen carrer a les piscines, es queixaren de que les piscines, el dilluns, que no s'obrin, que és el dia de descans, que el veïnat pot descansar, se fa de matí i de vespre a l'acollint. Con lo qual se fica la música tota castanya, en el jaleo, i aquestes persones no n'hi ha ningú dia a la setmana que puguen descansar. Quan tanquen la piscina, en l'horari que tanquen, el bar també fica la música molt alta, con lo qual aquest rato que ells també podrien descansar, tampoc descansen. I ens han traslladat que per favor que este any ho diguem, perquè me passa ja era massa tard, quan se ens va traslladar perquè quan vostès es comencen a donar permís per fer activitats allí fora, el dia de descans, que intenten restringir-ho perquè la gent també té dret a un dia a la setmana a descansar allí. I les hores de descans, que està tancada la piscina, que no hi hagi una música forta perquè també tinguin aquestes hores de descans. Traslladarem a les diferents activitats que se fan fora de l'horari del tema de la música que ho tinguin en compte en dilluns sobretot, i el tema del bar està parlat. Se li ha recordat, perquè jo també visc allí, 2 carrers més per allà, i n'hi ha dies que jo li diria, és que estic sentint-ho des de ma casa, vull dir, és que no pot ser. Una cosa és que tu tingués un bar i tingués autorització per tindre una música ambiental, i una altra cosa és que sí, pareix que n'hi ha una disco mòbil dels Xis Padrins, van hi haver una temporada que se sentia més i vaig anar personalment a dir-li, i li ho ha dit, estem ara en tràmits de la renovació de la pròrroga que li correspon, està ella arreglant-se el bar i nosaltres estem arreglant tot el recinte, i li ho ha dit, jo dic, és que Corbera és un poble tranquil i no vull ni una queixa, és que ja són 2 anys, aleshores no arribem ahir. Música ambiental és una cosa, tot el que vote d'ahir no està autoritzat. I una cosa és, el dissabte dels Xis Padrins, me dona igual que un bar tinga la música més alta que l'altra perquè està la festa en marxa o el de la Mare de Déu, però el resto de dies no. Corbera és un poble tranquil i li ho hem remarcat. La gent vol descansar. Ho tindrem en compte. Alguna cosa més, Lídia? Té la paraula el regidor Joan, de diferents àrees com promoció econòmica, turisme, participació i hisenda. Simplement recordar que el proper dimarts, el dia 9, a les 19 hores a la sala 1, tenim la presentació de la nova marca turística, que que nosaltres ja ho hem vist. Se presentarà al públic, ho presentarà la dissenyadora Núria Martí, i també exposarem un poc els projectes que tenim en marxa, que esperem que acabats tots en el 2026, que són els cartells de les rodones, el nou parc d'autocaravanes, el Pipicant, a les Serres, clar. Les rutes panoràmiques que ja entres en marxa s'esperen per 3 més i tot això. Però serà simplement recordar-ho. Doncs ens veurem este cap de setmana en totes les activitats que n'hi ha de l'agenda social, musical i solidària i en totes les activitats plantejades la setmana que ve i el mes de juny. Moltes gràcies a totes i a tots. Senyora alcaldessa, volia fer 2 preguntes relacionades al plenari. En el que ha comentat de la recollida del FEM, en aquest cas,